Diu la llegenda que els monjos cartoixans van construir el seu monestir allà on un pastor havia vist en somnis uns àngels baixar del cel i pujar-hi per unes escales. D'aquí ve el nom de la cartoixa d'Escaladei, que significa escala cap a Déu. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Des de la Morera del Montsant agafem la carretera T-7022 en direcció a Escaladei. A l'horitzó es veuen els núvols ben baixos, o potser és boira, però de moment llueix un bon sol. Hi ha poc més de 5 quilòmetres i mig d'un punt a l'altre, que fem en 10 minuts aproximadament, a ritme de pelotilla. A l'aparcament de la Cartoixa podeu accedir perfectament amb l'autocaravana, però al vespre el tanquen, o sigui que no badeu gaire. Estem a la Cartoixa d'Escaladei. Aquest edifici data del segle XII, si no m'equivoco. Va ser la primera que es va fer a tot el territori. Gràcies als monjos es va començar a conrear el vi i la llàstima és que amb la desamortització de Mendizábal va quedar tot abandonat i ara a poc l'estan restaurant. Però si teniu l'oportunitat val molt la pena que vingueu. L'entrada costa només 5 euros als adults. Ara continuem la visita. Això és la façana de la Mare de Déu i aquí s'accedia. Era l'entrada principal per accedir a la zona de clausura. I és que els monjos que s'hi van instal·lar a la Cartoixa seguien la regla de Sant Bru, que els exigia silenci absolut, excepte en alguns actes litúrgics. I com a molts altres monestirs, era exclusivament masculí, fins al punt que, segons es diu, la reina Maria, esposa d'Alfons el Magnànim, es va disfressar d'home per poder visitar el seu interior. El claustre menor és el veritable cor del monestir i quan el van visitar s'estaven realitzant algunes obres de reconstrucció. Durant la visita trobem informació dels diferents espais, amb dibuixos i simulacions de com hauria ser originàriament. La Cartoixa, com em sembla que ja han dit, va esdevenir superimportant, era el centre del poder de la zona i estava governada pel prior i d'aquí ve el nom de la comarca, Priorat, de l'època de la Cartoixa. Un dels espais més interessants és la reconstrucció d'una cel·la monacal que veiem a continuació.
Aquesta cel·la que hem vist, imagino que no era de qualsevol, perquè era prou ampla la cel·la, tenia l'espai d'escriptura i d'oració, el seu lavabo, inclús aquest jardinet. Doncs s'ha aclarit el dubte. En aquestes cel·les és on s'allotjaven els eremites. Vivien en absolut silenci, només es relacionaven 3 cops al dia per fer algunes celebracions i per la missa. I reconec que en algun moment em vaig fer un embolic durant la visita. Doncs tots els monjos eren eremites, no anaven de visita com qui va a una casa de turisme rural. L'últim lloc que visitem és el refectori. Bé, ja l'havíem vist abans, però ara hem pogut gravar-lo sense gent. I al proper episodi visitem la Vilella Baixa, un viatge en el temps per en Xavier, que va passar allà alguns estius de la seva infantesa. I el poble és xulíssim, no us perdeu el vídeo. Però encara no us heu subscrit? Vinga, activeu la campaneta. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time to sit and watch the world go by.